Hola, bon dia. Avui comencem la 6a etapa. Anem de Triacastela fins a Sarrià. Avui són les 7:30, comencem una miqueta més tard. Hi ha dos camins, val? Hi ha un camí que va fins a Samos, i on veus el monestir, i després hi ha el camí directe que va gairebé tot per carretera fins a Sarrià. Nosaltres farem el curt, val? Hi ha una diferència de 6,5 quilòmetres, i no per la distància, sinó que ho farem perquè és el tradicional, o sigui, és el camí original del peregrí. I com estem fent la ruta autèntica, doncs anirem pel curt. Així que ens estalviem aquests 6,5 quilòmetres. I res, anem a començar perquè avui és molt tard i ens agafarà la calor, així que vinga, va, comencem. Fins al proper vídeo! En aquest moment estem al poble de Forela i res, ha sigut una experiència. La veritat és que hem passat per un bosc xulíssim, espectacular. Hem trobat un animal, no sabem el que és. Jo dic que és un os petit, el Xavi diu que és un altre animal, no sé. Bueno, en qualsevol cas ho buscarem a la Wikipedia i quan ho sapiguem us ho direm. I res, hem arribat al poble de Forela, com us he dit, i han cobert les portes d'un ramat i ha començat a sortir vaques, però una passada. I res, suposo que les porten al bosc perquè mengin. Bueno, no ho sabem, estan d'excursió. I res, ha sigut molt impressionant i molt xulo. Bé, bueno, anem a continuar, que ens queda una miqueta fins a Sarrià. I bye bye, fins al proper vídeo! Acabada. Hem vingut des de Triacastela fins aquí, fins a Sarrià. Res, vull dir, tot el camí ha estat molt xulo, hi ha hagut alguna baixadeta, però bueno, res, bé, amb poquet a poquet, com jo vaig, la veritat és que és genial. I res, hem arribat aquí al alberg de Sarrià, que és la casona de Sarrià, impressionant, fliparé, vale? Tenim anècdota. No sé què fer, si us ho explico o no. Va, vinga, tenim reservat, vale, dues lliteres, però quan hem arribat la dona ens ha dit que s'havia fet la pitjor amb la reserva i que tenia una habitació amb ball inclòs, que si la volíem ens la donava a nosaltres o a una altra parella. Evidentment, què penseu que li he dit? Doncs que, això és pregunta, ens la quedem i a més pel mateix preu, amb el qual genial. Tenim una habitació doble amb bany inclòs només per nosaltres, només per 20 euros de cadascú, o sigui que tot un xollazo. Res, l'alberg és una passada, és molta amabilitat, ens han donat una cervesa gratis i, bueno, la veritat és un luxe. Així sí que es pot fer el canvi. I res, bueno, us deixo que vaig a dutxar-me per anar a dinar, així que bye bye, fins la propera ruta. Per cert, se m'havia oblidat, el que hem vist ha sigut un os. O sigui que hem ensenyat fotos aquí a l'alberg perquè ens diguin quin animal era aquest i ens han dit un oset no, petitet, però un oset no. Així és que hem vist un os. Això sí que mola!